Bueno, anem a començar el ple ordinari del mes de setembre. I el primer punt, aprovació d'actes anteriors. Heu rebut les actes dels dos plens, l'ordinari i l'extraordinari? Correcte? Vale, s'aprova. Vale. Segon punt, dació de comptes al ple de resolucions d'alcaldia. Alguna pregunta sobre les resolucions? Algun dubte? Jo, sí, he vist una resolució que és que s'ha executat ja i ja han ingressat l'aval de la UE5, pot ser, i se dedicarà al principi, segons tinc entès, a acabar les obres d'urbanització. Sí, en el seu moment, quan aprovarem la resolució del contracte, vàrem dir que aquests diners de l'aval s'anaran a destinar a acabar una part de les obres d'urbanització que consistiran en l'obra elèctrica per donar servici a la zona. El projecte està redactat, hem demanat pressupostos i el que no sabem és si els diners arribaran a suficient per a fer-ho tot, però aquests diners se van a destinar a construir el transformador, portar la línia de llum per donar servici a la zona. Hem cobrat la societat de garantia recíproca, després de molt de reclamar, perquè sabeu que fa un any i pico que ho reclamarem, ens ho hem ingressat aquest estiu. Se va destinar a això. Una pregunta més? Vale. Expedient 171-2014, aprovació compte general 2013. Compte general, si no m'equivoque, l'havíem aprovat ja provisionalment en un ple anterior, s'ha publicat i ara el que se fa, no ha hagut al·legació ni res, és l'aprovació definitiva. L'havíem aprovat en el seu moment, si teniu algun dubte, simplement és fer l'aprovació definitiva de lo que aprovarem en el moment de votar-ho. Sí, doncs si teniu algun dubte, si no us passem directament a votació. Vale, doncs vots a favor de tots. Vale, gràcies. Punt 4. Expedient 225-2014, dació al ple de comptes al ple dels informes trimestrals del compliment dels terminis de pagament primer trimestre i segon trimestre 2014. En principi, com altres trimestres, ja s'havien quedat un trimestre, crec que per donar-los, està l'informe de compliment en el qual dins del primer trimestre havíem fet 128 pagaments dins del plaç legal, 32 s'han quedat fora. En principi no n'hi ha ninguna problemàtica especial, sinó pot ser que alguna factura que s'haguera quedat pendent perquè està incluïda en una modificació de crèdit i més, i coses, en principi, per les que està mirant jo, no tenen ninguna rellevància especial, perquè se paguen habitualment dins el seu termini. Entonces, no n'hi ha ninguna raó especial per a que se queden, sinó jo crec que si no és per qüestions administratives o no sé exactament, si Mariola pot donar algun informe de lloc, però no n'hi ha ninguna raó especial per les que s'hagin quedat pendent de pagament, potser simplement per el procés de seguiment que fa que no puguis arribar a pagar-les en el seu moment. La major part estem pagant-les totes dins del plaç, però sí que n'hi ha algunes que s'han quedat fora de plaç, les menes, però que se van pagant totes. No és una qüestió econòmica, n'hi ha recursos econòmics de sobre per a pagar-les, jo crec que és una qüestió simplement d'agilitat en el procediment. De totes maneres, podem mirar si algú té interès en veure exactament les que poden haver-se quedat, però són coses, jo crec que irrellevants, perquè estem pagant inclús les obres antes de rebre les subvencions. Si entrem al detall en cada una podíem veure, però jo penso que no n'hi ha, no és més importància perquè totes, conforme ve el moment, s'estan pagant. Si s'ha quedat alguna, no sé si exactament el motiu, però n'hi hauria que estudiar cada motiu concret. Per això dic, si teniu algun dubte, podem mirar-lo, però el que són les factures estan totes pagant-se dins del termini, llevat que n'hi ha algun problema que ralentisse la gestió administrativa o alguna cosa similar, per lo que tinc jo entès. Si voleu fer alguna pregunta o alguna cosa, en principi és simplement des d'una relació quan ho veureu en l'expedient. Correcte? Vale. El següent punt, 139-2014, remissió d'informació pressupostària corresponent al primer i segon trimestre del 2014.
s'informa al ple que s'ha passat al Ministeri d'Hisenda la informació a través de la plataforma en la que s'informa de la informació del pressupost del 2014. Sí, també és un procediment administratiu de complementació d'una plataforma. Si teniu algun dubte, pregunteu, jo és que anem ràpid. El punt 6, reconeixement extrajudicial de crèdits 3-2014, en principi són tot uno, que és la tassa de gestió i recaptació de la Diputació. N'hi ha que aprovar per pagar-li a la Diputació 10.778 euros que corresponen a la liquidació definitiva de l'any 2013, que al no estar reconegut el dret des de l'any 2013 n'hi ha que aprovar-ho ara a través de ple. Tenen tots conformes? Sí. Gràcies. Unanimitat. Ja el següent punt és la moció, el punt 7, moció del grup municipal socialista en rebuig de la reforma unilateral de la LOREC. En principi, la LOREC és la llei de règim electoral general. Com tots sabem, encara no està aprovada la modificació, si se porta a terme, però les línies per les quals està parlant-se van en el sentit de modificar de manera concreta i directa l'elecció de l'alcalde, en la qual l'alcalde, en vez de ser elegit per la representació dels ciutadans, seria elegit directament per als ciutadans, però el que no han concretat és de quina manera. Des del Partit Socialista pensem que l'elecció directa seria bona sempre i quan se corresponguera en una elecció directa per una majoria absoluta, siga en segon volta o com fora. De totes maneres, tampoc és que estigui concretat, però com totes aquestes coses moltes vegades se les trobem ja fetes, la proposta és per a evitar que se porti a terme. Vaig a llegir la moció. Segons les declaracions de destacats membres del Partit Popular, hem sabut estos dies la intenció del govern del PP de portar endavant unilateralment una reforma de la llei electoral per a l'elecció automàtica d'alcaldes o alcaldesses, encara que no tinga el suport del PSOE ni de la resta de formacions polítiques. El passat 28 de juliol, Pedro Sánchez, secretari general del PSOE, en la seva entrevista amb el president del govern, Mariano Rajoy, ja va mostrar el seu desacord a la reforma electoral proposada pel govern del PP, traslladant un no rotund al canvi d'elecció d'alcaldes i alcaldesses per entendre que no es poden proposar canvis de tant calat sense acord polític i a pocs mesos de les eleccions municipals. En aquells moments, quan queden 9 mesos per a les pròximes eleccions municipals, aquesta reforma electoral es planteja per part del Partit Popular i del govern del mateix signe polític de forma oportunista i prepotent. Entenem que la política és diàleg, negociació i acord, però també és complir les regles de què ens hem dotat democràticament i no modificar-les basant-se en interessos partidistes. Tot pareix indicar que la por a perdre alcaldies és el motiu que impulsa la reforma que proposa el govern de Rajoy. Esta proposta no és una demanda social ni política, únicament respon a la voluntat del Partit Popular de perpetuar-se en el poder a base de burlar les majories democràtiques. En esta ocasió, el govern del PP torna a menysprear una vegada més als nostres pobles i ciutats i a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies com a entitat representativa del municipalisme al nostre país. Les majories en democràcia es construeixen respectant la voluntat dels ciutadans expressada en les urnes, conformant un projecte polític comú que siga social i políticament majoritari. El senyor Rajoy hauria de saber que no és regeneració democràtica que un partit amb majoria relativa pugui imposar-se la majoria social formada per altres forces polítiques, que un 40% no és majoria absoluta. Mentre el PP no tinga clar aquest principi democràtic, no hi ha negociació possible. El PSOE va evitar per tots els mitjans al seu abast que el frau electoral que el PP va perpetrar a la modificació de l'Estatut de Castella-La Manxa es repetisca de nou en el sistema d'elecció d'alcaldes i alcaldesses. A Espanya, els canvis del sistema electoral s'han portat sempre a cap per consens, diàleg i a través del pacte, just el contrari de que pretén ara el PP i també contràriament al que va manifestar el propi Mariano Rajoy amb anterioritat, jo mai modificaré la llei electoral per majoria. Afirmava al febrer del 2013, incomplint ara, doncs, una vegada més, la seva paraula per interessos partidistes. En definitiva, no es poden plantejar canvis sobre l'elecció dels alcaldes i alcaldesses modificant urgentment la LOREG,
sense acord i a pocs mesos de les eleccions locals i després d'haver perdut de forma clara la majoria social en les últimes eleccions europees. Estem enfront d'un nou atac als nostres municipis. Després del fracàs de la llei 27/2013 de 27 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que ha buidat de capacitat política i de competències als ajuntaments, i després de la proposta llei de demarcació i planta judicial que està damunt de la taula del ministre de Justícia, o ex, i que desvitalitza l'activitat judicial dels ajuntaments, que han sigut caps de partit judicial. Ara, el PP amenaça novament la democràcia municipal plantejant una reforma electoral de forma unilateral per afavorir únicament els seus interessos polítics i electorals. Som conscients, després d'aquestes últimes iniciatives legislatives, que no sols no s'està respectant l'autonomia local, sinó que s'està menyspreant el paper importantíssim que els ajuntaments exerceixen conjuntament amb els seus ciutadans. Només des d'aquest menyspreu i desconsideració pot entendre's aquest intent de fer trampes a base de canviar les regles del joc unilateralment i en últim moment. Per això elevem al ple els següents acords. Primer, rebutjar la modificació de la LOREC que proposa el PP i el govern d'Espanya sustentant pel partit polític d'este mateix signe. I segon, recolzar des de totes les institucions on es tinga representació aquelles accions ciutadanes, polítiques i socials que tinguen en la seva finalitat evitar aquesta perversió unilateral de les regles del joc que actualment regulen les eleccions municipals i que suposen un model de convivència democràtica. A banda del redactat, nosaltres estem implicats especialment. En aquest moment, si s'haguera portat a terme la modificació legal, l'anterior legislatura, el signe polític d'aquest Ajuntament hauria sigut totalment diferent. Pense que el que n'hi ha clarament definit és que els ciutadans tenen dret a elegir el seu alcalde sempre i quan se respecten els acords de tots. I si un poble se manifesta que vol tindre un alcalde en un sentit ideològic, polític determinat, estiga representat en aquest sentit ideològic o polític per un partit o per dos o per tres o per quatre, el voler pervertir aquesta decisió de manera que un partit amb menys vots i amb menys representació política que una altra opció majoritària siga alcalde, això trenca en el dret de representació dels veïns, penso jo. Home, també trenca el dret de representació dels veïns si governa una persona que sols tinguera un 5% dels vots, per exemple, que és més que res la finalitat que tindria la proposta que estan fent, però ha sigut ho han llançat a diàleg, que encara no està ni aprovat ni res. I una altra cosa que te vas dir, en el 98 el PSOE ja llança una proposta de llei orgànica de reforma de la llei perquè fora d'elecció directa, sí, era 2 voltes. Però en el programa electoral del 2004, quan guanyava Zapatero, anava ja dins la proposta d'elecció directa d'alcalde, que ahir sí que no va complir el programa electoral, i era d'elecció directa. Sí, elecció directa. L'elecció directa no és mala, sempre quan se respecten els drets dels representats i dels representants. Jo no crec que siga mala, se pot estudiar. El que passa és que, primer, no crec que siga el moment, a 8 mesos de les eleccions no crec que siga el moment, no crec que se tinga que plantejar com una modificació unilateral, perquè s'ha arribat a dir, falta veure si s'atreveixen a fer-ho, igual que volien fer en la llei de l'abort i al final no s'ha fet, però no falta veure si al final una majoria absoluta consideren suficient per portar-ho a terme. Sempre que siga per diàleg, jo crec que totes les qüestions que s'aproven per diàleg són bones, però n'hi haurà que respectar aquest diàleg i n'hi haurà que respectar, penso jo també, el que una persona que siga representant d'una minoria dels seus votants, per el fet de que aquesta minoria siga majoritària, se faci preponderant a altres minories que en conjunt serien majoritàries. Però de totes maneres, això són plantejaments. Jo crec que n'hi ha que passar per diàleg i n'hi ha que passar per respectar el sentit de la majoria. Si la majoria de la gent en una segona volta, elecció directa, determinara que l'alcalde és un o és altre, la majoria de la gent està decidint-ho. Si no ho decidís la majoria, o sigui, la meitat més 1 dels votants o la meitat més 1 dels representants, jo crec que això estem tergiversant el sentit de la gent. Jo crec que encara està en diàleg, que si se fera tampoc se sap com se faria,
Entonces jo per la meva part vaig a votar en contra perquè és una cosa que ni està aprovada, està en diàleg de tots els partits polítics, no se sap com se va fer, entonces no puc votar a favor d'una cosa que no se sap la finalitat. Jo respecte a... jo discrepo en alguns punts respecte a l'elecció directa d'alcaldes, hauríem de veure com se fa, com no se fa, perquè jo crec que la gràcia del sistema està en un sistema proporcional on totes les opinions, en la proporció en la que els ciutadans les expressen les urnes, estiguin representades amb els mateixos drets en el ple municipal, que és al final qui marca la política municipal. Que després de l'alcalde, que és qui porta a execució la política, si pot tirar de forma d'elecció directa, podem veure de menys. Però bueno, em fa gràcia també que digues que s'evita de algú que tingui un 5% governe. Jo, Mariano no ho sap, fa 3 anys i alguna cosa vau oferir a un que tenia... No, però a veure, tant passa en un partit com en un altre. O sigui, jo no estic llevant ni la raó ni la raó un altre. El que volen és evitar això. Només era la ironia de la qüestió. No, jo t'ho explico perquè n'hi ha... El que no fem nosaltres és anar per la llei. Si la llei permetia que nosaltres estàvem votant, hem votat. Que sí. A dia d'avui, un dia vull que expliques el per què no. Perquè, parlem un poc, no content que tu no deixes votar a una majoria quan tu no has participat en l'equip de govern. Perquè esto és per a l'equip de govern. Bé, que el que m'estava dient també de tendències, doncs no m'entrania. Quan dins de tot, ja que ho has dit, t'havia oferit que Mariano havia cobrat un màxim de 18.000 euros quan estaves cobrant 30.000 euros. I són 22.000 euros per oferir però anem a dir demagogies com vosaltres, hem pogut llogar molta gent per treballar i sempre ho fem moltes coses amb 20.000 euros. Jo. De totes maneres, no se disca... No és el moment, i jo encara no havia parlat, que jo, quan vosaltres parleu... Intentem respectar els torns. No, però n'hi ha que mantindre els torns d'intervenció. I, bueno, tornant al tema, votarem a favor perquè estem en contra de que es modifique, que no se sap si se modificarà perquè han fet allò un pas abans, un pas enrere, no sabem què se farà, si se farà, com se farà, però com ja va passar i com que és el mateix argument que se va gastar a si mateix quan van presentar un text rebutjant la reforma de la llei de l'avortament que al final no s'ha portat a terme, jo digueu-me que me donen més mèrit del que tinc, però crec que alguna cosa van fer les mocions presentades als ajuntaments, poquet, però alguna cosa farien, doncs en el mateix sentit. Però vaja, que també és un poc contradictòria l'exposició de motius que diu que no se fa perquè no hi ha diàleg i tal, però tampoc acaba de dir que està en contra. Però bueno, dins de la discrepància votarem a favor de la moció. I respecte al que diu que algun dia ho explique, jo crec que de fet vam posar un paper en cada búsqueda de cada casa del poble dient el per què i el que pactàvem, però vaja, ja igual mos hem oblidat de fa 3 anys. No, però ho has acceptat inclús. M'ha fet a treballar quan primer i no m'ho han acceptat, però bueno, que això és una altra idea que ho xerrarem. Va, votem. Simplement això, l'exposició de motius, com sempre, és que totes les mocions que presenta el PSOE, ho vaig dir tota la veritat, sempre presenta segons les declaracions, segons fulano, segons mecano, no aneu mai, que el que ha dit l'últim dia, no aneu mai a agarrar, o sigui, sempre suposeu que van a fer això, suposeu que van a fer allò, i pegueu com sempre. I no me falta que digueu el que no vull que digueu, però en fi, digueu sempre de tot. O sigui, antes que preguntar, menosprecieu el contrari i després la pregunteta. Quan jo crec que se podeu estalviar. Sé que vos ho envien, o que vos ho envien, però crec que podeu estalviar-se molts insults que diuen així. No sé, són punts de vista i jo crec que no són insults, són referències a la realitat. De totes maneres, si voleu, passem directament a la votació. Vots a favor de la moció? 5. Vots en contra? 4? Molt bé, aprovat. Gràcies.
Punt 8. Moció del grup municipal Esquerra per la protecció del patrimoni natural de Benifairó de les Valls i la Vall de Segó. El passat 26 d'agost vam saber a través d'acció ecologista Gro que un dels oms negres del molí de Valls havia estat tallat. El dia següent ja havien estat tallats els 4. La notícia va tindre ressò a la premsa comarcal, amb una sèrie de notícies i articles al respecte. Des d'Esquerra Republicana vam mostrar el nostre malestar i la nostra indignació per la pèrdua d'aquestos valuosos oms negres. Però creiem que el malestar és major ara mateix, ja que durant les festes de Benifairó ens van informar que havien arrencat les soques dels arbres i havien cremat els rebrots que hi havia. De les explicacions que hem demanat a l'Ajuntament al voltant d'aquest tema, tan sols sabem que hi ha un projecte per desviar el barranc del Codoval al seu antic recorregut i que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer va concedir permís als propietaris dels sols confrontants amb el molí per portar a terme el projecte. A data d'aquesta moció encara no hem pogut consultar el propi projecte, tan sols l'autorització emesa per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. En aquesta autorització no es fa referència a la potestat de modificar cap bé de propietat pública, com són els oms del molí. Es més, l'autorització en la seva condició general número 4 diu que esta autorización se otorga sin perjuicio de terceros, dejando a salvo el derecho de propiedad, siendo responsable el autorizado de cuantos daños y perjuicios puedan ocasionarse en los bienes de dominio público o privado y terceros como consecuencia de las obras realizadas, quedando obligado a su indemnización y a la ejecución a su costa de las obras complementarias que se consideren necesarias para evitar que se produzcan o para el restablecimiento de lo dañado o perjudicado. A falta de poder estudiar el projecte no entenem per què s'han tallat els oms negres i molt menys per què s'han cremat els rebrots. En el cas dels oms negres podria argumentar-se que impedien la correcta execució de l'obra, però la crema de rebrots, una vegada que ja s'havia publicat la notícia i era evident el malestar que havia generat entre els veïns de Benifairó i de la Vall de Segó, no pot obeir sinó a una voluntat d'acabar amb uns arbres que molestaven a algun propietari per guanyar uns metres més de terreny agrícola. Des d'Esquerra Republicana considerem que la tala d'aquests arbres quasi centenaris i únics han estat objecte d'estudi per part del Centre Superior d'Investigacions Científiques i la Generalitat Valenciana ha recollit llavors d'aquestos oms negres per al seu banc de llavors. És una pèrdua difícilment reparable per al patrimoni natural de Benifairó de les Valls, un patrimoni que vam saber protegir quan la febre urbanitzadora ha arrasat molts paratges que hem defensat quan el govern ens l'ha volgut destruir per treure materials per a la construcció d'infraestructures i que és l'herència de tantes i tantes generacions del disseny social. En aquests moments, des d'Esquerra Republicana, creiem que cal actuar amb celeritat en dos vies. 1. Investigar qui, per què i amb quina autorització ha tallat els arbres. Explorar les vies d'exigir una reparació al patrimoni de Benifairó de les Valls. No entenem com algú pot talar uns arbres de propietat pública sense el permís de l'administració propietària dels arbres. I 2. Posar en marxa mesures per tal que no es repetisca aquesta pèrdua. Com ja hem dit en moltes ocasions, el patrimoni natural de Benifairó és un dels grans valors que tenim i no sabem apreciar-lo com cal, considerant que tot allò que no podem treure el rèdit econòmic no és important. Però sí que és important el nostre patrimoni natural i la seva conservació és part de la qualitat de la que podem gaudir a les valls i una possibilitat per a un desenvolupament local respectuós amb el medi ambient. Des d'Esquerra Republicana farem tot el que estigui a les nostres per protegir-lo. Per aquests motius, el grup municipal d'Esquerra Republicana proposa al ple l'adopció dels següents acords. 1. L'Ajuntament de Benifairó de les Valls investigarà els motius i les possibles responsabilitats que s'hagin produït en la tala dels oms negres. En aquest sentit, caldrà contestar les següents preguntes que han sorgit. Quina administració pública ha redactat el projecte final del barranc del Codoval sobre la sèquia major de Faula i Llogarets i sobre el mateix molí? Tenim molt a prop el barranc del Tabalet completament formionat. Quin és el llit per on hauria d'anar el barranc del Codoval i si està previst algun sifó o cano en cas de travessar la sèquia? De qui és propietat i fins on arriba la parcel·la en la que està edificat el molí de Valls? De qui és propietat la parcel·la on estan situats els oms negres? Quina part del terreny és propietat de la Junta d'Aigües de la Font de Quart i quins són els drets del propietari del molí? Quina està la posició de l'Ajuntament respecte al projecte de canalització del barranc del Codoval i quines actuacions s'han realitzat al respecte? Qui ha donat l'ordre de tallar els arbres i qui ha estat el particular o l'empresa que els ha tallat? 2. L'Ajuntament de Benifairó de les Valls es compromet, abans que finalitzi la legislatura, a declarar bé d'interès local tot el patrimoni hidràulic en el seu terme municipal, incloent els oms que històricament han estat associats als molins i sèquies de la font, i als assegadors, sénies i bases de l'horta que sols tenien dret d'aigua pedra de la font i dels ullals.
3. L'Ajuntament de Benifairó del Baix proposa a la Junta d'Aigües de la Font la protecció legal del conjunt del patrimoni associat a l'aigua, incloent tot el sistema regatiu i tota classe de patrimoni, aigua, infraestructures hidràuliques, patrimoni vegetal i històric, adaptant en tot cas les funcions ciutadanes actuals, tant agràries com de territori i gaudi col·lectiu, i a la conservació i millora dels llocs d'importància per a la conservació europea d'hàbitats de la xarxa Natura 2000. 4. L'Ajuntament de Benifairó del Baix dedicarà el proper dia de l'arbre a reproduir els aus negres per tots els llocs de propietat municipal de la Vall de Segó on han estat sempre, a partir dels refillaus de la trentena d'aus negres que encara tenen viu, amb el compromís de mantindre'ls fins que arrelen i visquen pel seu compte, i proposarà aquesta mateixa mesura a la resta de pobles de la Mancomunitat dels Baix i Almenara. I 5. Comunicar el següent d'acords a la Junta d'Aigües de la Font i a l'Ajuntament de Fabra, Quart de les Baix, Quarter i Benavites i Almenara. Bé, la moció crec que és prou clara, ve en relació a que fa un mes van tallar els membres del Molí de Baix, ens van posar en contacte amb nosaltres la gent d'Acció Ecologista Agró, intentant buscar explicacions de què havia passat. Per problemes tècnics, l'Ajuntament encara no ens ha passat el projecte quan l'hem demanat, però vaja, crec que caldria, o entenem que caldria explicar què ha passat i explorar les vies de si hi ha alguna responsabilitat o no hi ha ninguna responsabilitat i intentar posar les mesures necessàries per a que no torni a passar. Bueno, en quant a tots els temes als que fa referència, el primer és considerar que el barranc del Codobal en un moment determinat, ara centralitzat, va ser fa 60-70 anys, algú de manera totalment inadequada el va desviar. El barranc del Codobal, si sabeu per on va, en aquest moment acaba en un nord. El barranc arriba un moment en què quan porta aigua desemboca en un nord. És algo que és totalment irregular. Aquest barranc, conforme arriba a la zona on està el molí, tenia un gir de 90 graus a l'esquerra i seguia per davant del molí. El propietari del molí, en mitjan segle passat, poquet antes de mitjan segle passat, simplement va omplir de terra i d'escombros el barranc i va fer allí un mur per entrar a peu pla al molí i va desviar el barranc per dins d'una propietat particular. Això ha durat 60 anys, 70 anys, no sé exactament. Des de fa diversos anys, els propietaris dels horts per als quals ara discorrís el barranc quan porta aigua han volgut restituir la legalitat, perquè tenim que entendre que no és que estan fent una obra, sinó si mirem els planos, el barranc no va per on va ara, va per on aniran després. O sigui que en ningú moment ha quedat consolidat el fet de que el barranc estiguera desviat. Si mireu els planos del catastre, el barranc va per on se va desviar ara. Entonces, els propietaris demanaren a l'Ajuntament de Benifairó autorització per a recuperar el llit del barranc per on anava. L'Ajuntament de Benifairó va dir que no era competència nostra perquè és un barranc. La gent que coneix aquestes coses sap que els barrancs són responsabilitat de la Confederació Hidrogràfica i que ni l'Ajuntament ni ningú pot actuar sense permís. Entonces, sé que també va demanar permís i els propietaris a la Junta d'Aigües, i la Junta d'Aigües li contestà el mateix. En cas que poguera tindre una part de recorregut compartit en la Junta d'Aigües de la Font és totalment... no és l'entitat adequada per autoritzar o desautoritzar. I aquests propietaris se dirigiren entonces a la Confederació Hidrogràfica i presentaron un projecte en el que se pretenia recuperar el camí que duia tota la vida, fins fa 60 anys, el barranc. I aquest projecte se'l va aprovar la Confederació Hidrogràfica i significava que n'hi havia que rebaixar el relleno que s'havia tirat en el seu moment i el barranc s'encara cap al molí i després gira a la dreta i acaba en el que se diu la sèquia fonda de Faura. Què passa? Que això està aprovat per la Confederació Hidrogràfica, simplement és una restitució de legalitat. Nosaltres, l'Ajuntament,
Ahir hem tingut informació perquè s'han dirigit a nosaltres per comunicar-vos, però no tenim ni competència per aprovar aquest projecte ni per no aprovar-lo. A continuació, què passa? Que una vegada se desvia aquest barranc, però tenia que haver estat sempre, resulta que quan se va tapar el barranc se plantaren o visqueren de manera totalment lliure uns oms. I els oms estan allí i tallen completament el recorregut del barranc, que no podia passar l'àvia si estan allí. I ahir n'hi ha un tram que el barranc tindrà 4-5 metres i no sé si heu vist els oms, n'hi havia un que tenia 40 centímetres, 45 centímetres d'ample i obstruïa totalment el pas. Això sense oblidar-se de que fa poc més d'un any un dels oms, potser el més gran que n'hi havia, va caure a pla. Se va caure perquè estava podrit, va trencar 4 o 5 taronxers de l'hort que n'hi havia al costat i nosaltres de manera urgent tinguem que anar a despejar-lo, serrar-lo i emportar-se els restos. No s'olviden també que això és una zona transitada, està la senda de Faura, per on venen els xiquets de Faura a l'institut. Entonces, en este moment no se veia un perill immediat en el que se pogueren caure, però fa un any i pico van caure uno i no pilla ningú per sort, però va caure uno. I ningú diu que no estiguin afectats, n'hi ha algun que ja començava a estar afectat per l'enfermetat que estan patint la major part dels oms i que estan caient. Entonces, a partir d'ahir això què tenim? Uns arbres que estan obstruint el llit del barranc, que impedeixen el desaigüe d'aquest barranc, i segon, un perill latent de que l'enfermetat que havia patit el quint om que n'hi havia allí, que afectarà els altres, que ja n'hi havia algú que està afectant-lo. Se demana per part dels propietaris de les parcel·les afectades, per els quals passa en aquest moment el barranc, junt amb l'aprovació de la Confederació Hidrogràfica de la modificació del traçat del barranc, l'autorització per a tallar-lo, i la Conselleria de Medi Ambient l'autoritza. I en aquest moment s'acorda en coneixement de l'Ajuntament, té coneixement en cas que no autorització, perquè no ens s'ha de requerir l'autorització, perquè no està dins de propietat municipal, perquè està dins del barranc, i els barrancs no són propietat municipal. Sí que és propietat municipal, o de la Junta d'Aigua és una sèquia que va en paral·lel en el barranc, però el barranc no és. Entonces, se'ls va dir que se tenien que tallar els oms, no se va considerar que fora una cosa que se tinguera que prohibir i s'ha permitit que se tallés. La situació és eixa, no sé si m'ha explicat tot el detall de tots els dubtes que han pogut sorgir, però tenim coneixement. El que ha sorgit, jo crec que ho tenim tot clar. El que passa és el que se tenia que haver, com se tenia que haver actuat. Ells s'ha gastat l'Ajuntament de Vilaseca que queden 3 milions de pessetes, 1.000 euros, comprant el molí, que vaya tela, i en canvi no s'ha gastat 2.000 euros que haver costat comprar un tros de terra al propietari i en vez d'haver-lo desviat, en vez d'haver agradat el sentit, haver negociat i haver-lo tirat recte, que és el més fàcil. S'ha de aconseguir o s'ha de aconseguir, però l'Ajuntament de Lolo no ha fet res. En aquest moment, tot el projecte de restitució ho estan pagant els propietaris. L'Ajuntament no li està suposant un cost i aquestes obres estan pagant els propietaris. Però me referim que així com fa la doble curva, se suposa que el recorregut antic seria correcte. No, el recorregut és el que va fer-se ara. L'oficial, el que tenia avui, però antigament no seria així. Això s'hauria desviat, de fet, les parets que tenen allí són artificials per desviar el barranc per el que fora. No sé. Però bueno, saps tu que fa una cosa rara? Sí, no, teniu el plano catastre que no se complís perquè aquest últim tram està anul·lat, però el barranc fa aquest recorregut. Però està clar que és artificial, s'ha fet allí una paret molt ben feta de pedra perquè el barranc anava per allà, però ja està, o sigui que el que està fet està fet. O sigui que està clar que és una confederació, tot el que tu vull, no es poden donar responsabilitats, i nosaltres de fet hem aprovat la moció d'Esquerra Republicana perquè més que els acords ens pareixen bé, és una moció no és tan agressiva com la vostra. Jo, en principi... Vull dir que el fet està fet. Entonces, la moció no s'ha ficat res, vols simplement averiguar-ho, també és feina perquè... Tota l'explicació... Ja, si no cap alcalde, s'ha pogut informar millor, tens que preguntar-ho ara. I tot això... On hi ha 30 anys en terme de Benifeira? No. Les valls de Segó. La vall de Segó.
No sabria dir els 30. Com que jo he de reconèixer que d'aquests temes entenc poc, no me costa admetre que he anat a preguntar-li a una persona que entén, com és Enric Amer. Però per què no ve Enric Amer aquí a l'Ajuntament de Benifei? Enric Amer... Que jo sàpiga no ningú, no? No, ni No ningú ni a preguntar. ni a asesorar-nos, ni a... Jo Jo crec crec que Acció Ecologista deu de ser imparcial i no actuar sobre la Generalitat Republicana, pot vindre el PSOE o pot vindre el PP. No, però si està dient que li ha demanat ell és que opinió. a Bros es posa en contacte, ja he dit que al principi que jo no a Bros se posa en contacte amb la Republicana. Enric Amer, amb qui tinc una relació personal, me crida i me diu, jo ara posat això, m'ho pots averiguar. I jo, el dia després, parlo amb Toni. I te'n pot dir, Toni? No, però sí, no sé. Però t'ho vull dir jo que no vull dir per res, vull dir perquè no haurà més que haurà vengut i mos haurà millor fet obrir els ulls de que això haurà sigut important. Home, però... Jo tampoc ho sabia, no m'he dit tot. És el que tu No sé què és important l'arbre. Anem a veure. Es farà igual. Estem respectant la legalitat, perquè s'han demanat permisos en les entitats, tant la Confederació Hidrogràfica com la Conselleria de Medi Ambient. Però jo, si no ho preguntes, no sé si es respecta la legalitat, no se respecta la legalitat o si s'ha respectat. De fet, el permís de conselleria, me'l vas dir, te'l vaig demanar, tampoc me l'has enviat. El permís de conselleria... L'únic que tinc és l'autorització de la Confederació Hidrogràfica de Suspent. Me vas dir, ja la conselleria ha donat una autorització, vale, envia-me-la. És que no l'ha demanat l'Ajuntament, són autoritzacions que han demanat els particulars. Però les que l'Ajuntament. A mi me les han mostrat. I el projecte també el té l'Ajuntament. El projecte se va presentar informativament, que en este moment, com te vaig dir, a mi me passaven el projecte, els promotors del projecte, que són entitats privades, persones privades, mos passaven el projecte per veure si la resolució, la forma de portar avant aquest projecte podia interferir en una futura actuació municipal en el molí. Informativament, a veure, ells volen fer una cosa determinada i si voleu canviem, si vosaltres teniu previst alguna cosa en el molí. Per dir, mira, nosaltres a mig termini no tenim res previst en el molí. Entonces simplement ens informarem de lo que anem a fer per si acas nosaltres creiem que sense tenir que demanar-nos autorització, no ens l'han demanat. Si creiem que alguna de les actuacions que anem a fer ells podia interferir en la que nosaltres anem a fer després per recuperar el molí si se recuperava. O sigui que nosaltres, jo li la vaig passar la còpia a l'arquitecte, estic pendent de que me la localitzi, perquè com no afectava ni tenim autorització ni registre, sinó que era una cosa informativa, de moment no l'han trobat. S'imagina, però que en el moment que se disposa d'ell te'l passaré, igual que ja t'he dit que ninguna sol·licitud hem tramitat nosaltres des de l'Ajuntament. Han tingut coneixement perquè ens s'ha informat, però no perquè ens s'hagi demanat permís ni ens hagi demanat informe ni la Conselleria ni la Confederació Hidrogràfica per aprovar. Qui ho ha talat, això? Això ho ha talat una empresa de quart. No ha donat ordre l'Ajuntament? L'Ajuntament sí. Ha donat ordre? Sí. Perquè el molí és de... És de l'Ajuntament, però... De l'Ajuntament. I qui ho ha pagat a l'empresa de quart? De moment no està decidit. I qui hauria pagar-ho? Pues, en principi és un projecte que encara que és dels propietaris, és un projecte que nosaltres considerem que era una restitució de legalitat que en el seu moment no se va fer. Entonces, estem estudiant la possibilitat de col·laborar en certa mida en portar aquest projecte. I ja, dels homes que n'hi havia, com ja diu la moció, potser molestaren al distribuir del barranc. Però arrencar i cremar els brots també era part del projecte, no se podria haver posat, i més hi ha articles en premsa queixant-se, i més a Vento, perquè ha sigut en festes de Benifeiro a posar-se en contacte amb Acció Ecologista i dir ei, vos podeu endur vosaltres els rebrots que els estan gastant per a repoblar en altres llocs? També se podia... Podien haver sigut dirigit a... Acció Ecologista Global, per haver informat d'això, jo tampoc entenc que tinc que agarrar per a plantar un nom
el rebrot i de plantar-lo, no sé què, jo no, tu ho entens? Jo no. Si haver vengut, no saber d'això, haver dit, pues vale, Entonces estem parlant de la nostra actitud, de ser reactius, esperar que tinguin les coses, o intentar ser un poc proactius i avançar als esdeveniments. No, però sí, el tema que n'hi ha és que ells són molestar en el recorregut del barranc. El recorregut també. Anem a veure, com tu has dit, tu desconeixes la verdadera importància, Mariano també la desconeixia, nosaltres desconeixíem la verdadera importància que pot ser tingueren aquests arbres, no sé, la veritat és que quan tu té que prendre una decisió i sap les conseqüències d'aquesta decisió, pues l'estudia i més. Nosaltres, en principi, han cosat aquests arbres que tenien una problemàtica determinada per on estan situats. Si pensem que no tenen una especial rellevància o una especial importància, és interessant que la persona que sí que ho entén no s'ho diga. Jo te dic, anem a veure, protegits, no estem protegits. Algú havia iniciat el procés perquè se protegiren? Ningú ho havia iniciat. Entonces, el fet que en un moment donat se prengui una decisió, pues sí, què vol dir? Que totes les consultes són bones, sí, però n'hi ha moments en què el que té coneixement i té interès deu informar al comú de la gent d'aquesta situació perquè nosaltres sapiguem si realment correspon o no correspon. El rebroig, doncs jo m'entrarà quan ho ha llegit el que has ficat tu. Jo crec que ho has vist, la línia que estem portant nosaltres en les plantacions que estan d'arbres i intentem que siguin arbres així de la zona. Jo mai he plantat un nom. Perquè no sé per què. Jo no he plantat mai. Jo no vaig a respondre per què no s'ha plantat o s'ha deixat de plantar. Jo he vist propostes desaconsellant el plantar ons. Informes de gent. Per què? Perquè és un arbre que està patint malalties i que en la seva gran majoria estan desapareguent. Entonces, n'hi ha inclús qui desaconsella que se plantin aquest tipus d'arbres perquè no tenen resistència i moltes vegades estàs perdent el temps perquè... Precisament, segons m'han explicat, estos oms eren interessants perquè no tenien una resistència a les malalties que estaven... L'any passat va caure un. L'any passat va caure un. Estem parlant de Xina, que pot passar. Sempre la pega que sempre parlem no pot passar. I el que ha dit, si ho haguem sabut tots... Se ve des. El plantejament ha sigut totalment diferent. Alguna sospita de donar de la importància dels arbres quan cal un permís de conselleria batallada. Té que estar dins del barranc. Mira, un pi en la muntanya... Si és dins del barranc, mira, Joan, així en la muntanya, en la muntanya de l'Ermita ens va caure un pi i estava caigut i per poder-lo tallar tingueren que demanar permís. I era un pi, que és un arbre que en principi n'hi ha molts per així, i estava caigut i tingueren que demanar permís als forestals per a poder tallar un pi que està en termini feiro, que està mort i que està molestant. O sigui, que permisos, sempre hi ha que demanar permisos en cas que estiga protegit o no estiga protegit. Que el fet de que siga un arbre protegit o no, en aquest moment ho sabem, i jo no nego el desconeixement, ningú ha negat el nostre desconeixement. El fet també de que, com t'he dit, perquè a partir d'ahir hem buscat informació de que n'hi ha qui desaconsella que se planten aquest tipus d'arbres perquè patissin la immensa majoria una malaltia que així ja ha afectat, perquè dic, i no ha pillat a ningú, com podia haver pillat algú, i el fet de que la gent que té formació i preparació, doncs potser devia prendre iniciatives, tampoc esperar-se a que passen aquestes coses. Jo crec que podem començar, tu que tens relació en Recament i en que és part de l'Ajuntament de Benifairó i que ens expliquen un poc tot això, d'estos arbres. No fa problema, però... Si ningú sabia el projecte que s'anava a fer, no te vas avançar a dir pot ser, en algun moment, algú decidirà tallar això sols. Però com ara ja estan tallats, jo crec que el que és correcte que se passi per allí i... Per manera, és un fet que significa
que s'han perdut un patrimoni. Jo crec que no tenim dubte de que s'ha pogut perdre un patrimoni, però moltes vegades les coses se dona compte de lo que valen quan es perd. I en aquest moment, per desgràcia, s'han trobat en això i jo no dubte el que si potser haguem conegut la rellevància que podien haver tingut aquests arbres, no és que inclús potser s'hagueren respectat i hagueren buscat una alternativa, com podia ser desviar el barri per un altre puesto. És que fins i tot potser els hagueren pogut estudiar algun tractament perquè el que se va caure l'any passat no s'haguera caigut. I era el que millor port tenia, el més gran i el millor. Entonces, pot ser. Jo veient tres dades i tres normes, a mi me diu alguna més la norera que n'hi ha. La veig més antiga. Perquè no ho entenc. De tota manera, la línia que publiquem d'ací, en el dia de l'arbre no m'ho plantarem, perquè no estaré del poble creadors, però sí que em plantarem el mes d'octubre, si n'hi ha més idees en algunes zones de Benifallet. És a dir, jo no n'he plantat cap, en 8 anys jo no vaig dedicar a les coses. Vale. De totes maneres, en cas anem a votar la moció, totes les preguntes que ahí se plantegen estan respostes. Si voleu, se fa una resposta per escrit, si s'aprova la moció, se donarà una resposta per escrit, però en principi tot el que ahí la moció proposa, la investigació, el determinar, tot ho ha explicat. Si hi ha algun dubte, podeu preguntar-lo, però me fix que el fet que s'aprove la moció no s'aprove. La informació ha eixit així el ple, està gravada en la web i per tant és coneguda per tots, però en principi a tot el que se pregunta, si fa falta, se dona la resposta per escrit. Vale? Bueno, pues el que estem dient, vots a favor de la moció? 5. Vots en contra? 4. S'ha donat per aprovar la moció i, com hem dit, donarem resposta de manera formal a lo que així de paraula hem respost. Vale? I ja el següent punt, el punt 9, moció del grup municipal Esquerra per exigir la posada en marxa del pla de prevenció contra el càncer de mama a la Vall de Segur. El càncer de mama és el tumor més freqüent de la zona. Una de cada 10 patirà aquesta malaltia al llarg de la seva vida. Actualment s'ha demostrat que el cribatge mamogràfic, la selecció per mitjà de mamografies, redueix la mortalitat per càncer entre les dones que s'adhereixen a aquesta pràctica preventiva. Així és com comença el text d'estrictes que proporciona la Generalitat Valenciana a les dones majors de 45 anys als centres de salut, hospitals i unitats de medicina preventiva del País Valencià. Una informació breu, útil i didàctica a l'abast de tothom. Entre d'altres consells destaca l'autoexploració mamària una vegada al mes durant 10 minuts, així com acudir prèvia citació a les unitats territorials de prevenció del càncer de mama. En aquest sentit, la Generalitat Valenciana va posar en marxa l'any 1992 el programa de prevenció de càncer de mama, dirigit a dones entre 45 i 65 anys. En l'actualitat estan funcionant 23 unitats de prevenció de càncer de mama arreu del País Valencià, abastant a tota la població objectiu que està fixada en més de 500.000 dones. O això és el que ens diu la web de la Conselleria de Sanitat. A la Vall de Segur la realitat és ben distinta. Fa mesos que les dones dels municipis de les Valls esperen la situació de la unitat de prevenció de Sagunt per a realitzar-se la primera mamografia. Davant d'aquesta falta de citació, no serveix de res telefonar als números de telèfon que facilita la Conselleria, ja que no contesten o s'excusen en un problema informàtic que els impedeix enviar les cartes de citació. Segons ha reconegut una funcionària encarregada de les citacions a la unitat de prevenció de càncer de mama de Sagunt, les dones dels municipis de la Vall de Segur acumulen un retard que ja quasi arriba als 2 anys en alguns casos, un fet que no passa a Sagunt i a altres pobles del Camp de Morvedre. És especialment greu aquest retard en la citació a una prova senzilla, poc invasiva per a les dones i amb un cost relativament baix. Amb aquesta prova es pot detectar el càncer de mama quan no hi ha cap símptoma. De fet, la malaltia ni tan sols és detectable en l'autoexploració i el cribatge mamogràfic permet un tractament des de la primera fase i n'evita de molt més agressius i amb més efectes secundaris per a les dones. El retard no passaria d'una mera anècdota o una errada si no fora per la terrible realitat de la sanitat valenciana, objecte de constants retallades per part de la Generalitat, que fan que la ciutadania tingui un accés a menys i pitjors serveis sanitaris. Des d'Esquerra Republicana volem pensar que el retard de quasi 2 anys en la situació de les dones de la Vall de Segur per a la realització de mamografies
no és conseqüència de la política de retallades del govern d'Alberto Fabra i que el programa de prevenció del càncer de mama arribarà immediatament a les dones dels nostres municipis, perquè la salut de les dones de la Vall de Segó no admet més temps d'espera. Per aquest motiu, el grup municipal d'Esquerra Republicana proposa al ple d'adoptar el següent acord. L'Ajuntament de Benifaió dels Valls exigeix a la unitat de prevenció de càncer de mama de Sagunt a que efectuï les situacions per a les mamografies preventives del càncer de mama a les dones de la Vall de Segó sense cap mena de retard. Simplement es va veure la denúncia a algunes dones de les Valls que no els arriba la citació al programa de mamografies. Es van posar en contacte amb funcionaris de la unitat i segons pareix ser Sagunt està en un edifici, en una unitat, la Vall de Segó està en una altra, les de Sagunt també, les de la Vall de Segó no. No entenem molt bé per què, s'excusen en un problema informàtic que fa en un bolcatge de dades que no permet la citació. Entenem que no hi ha motiu per a que estiguen 2 anys per a solucionar aquest problema i per tant demanem que l'Ajuntament de Benifaió inste a la unitat de prevenció a que posin ja solució a aquest problema i comencen les citacions a les dones de 45 anys i més de Benifaió i de tota la Vall de Segó per a que s'adherisquen al programa de mamografia. Però no s'han de pressupost per aprovar-la. El que passa és que la funcionària encarregada de les citacions també té de poder realment quin problema és, que no ve que m'ho discriminin a la Vall de Segó o que sí. Doncs si és un problema informàtic... Però 2 anys per solucionar un problema informàtic igual. Però si la part de Sagunt ho va, no sé per què no ho envien des d'allí, no ho entenc. Jo per la part, demà estic tocant qui tinc que tocar i no té pressupost, intentaré enterar-me. Però que us discrimina a les de les Valls. És que no segons les averiguacions que hem pogut fer és perquè Sagunt ho du un organisme o se du en un edifici i la Vall de Segó se du en un altre lloc diferent. És que me pareix, jo no va acompanyar-la i quan ja estava sentant vaig gens d'altres pobles també, pense. Que no va... I per carrers. Sí, que no va aprovar-ho i per l'altra part, però no sé panterament, que tampoc ho sabia. No va arribar al cas. Jo penso que com és una demanda que si va redundar en benefici de la gent, de totes maneres seguim en la línia de tot. Jo m'agradaria que la gent quan té algun problema se dirigirà als òrgans representatius a comunicar-ho. Me pareix de meravella que se dirigisquen a algú, però si algú pensa que no li s'està donant el servici, doncs que vinga a l'Ajuntament a dir-ho. És la primera notícia quan va presentar la moció de que no s'estava donant la gent. Entonces jo dic, sense dubtar el que siga de veres, que no ho dubtes, pense que sí, anem a trasladar-ho i anem a averiguar si realment és així. Dic, sense dubtar que siga, però jo m'agradaria que, igual que la gent ve a queixar-se moltes coses quan és competència de l'Ajuntament, que informara d'aquestes coses i possiblement s'intentarien resoldre prèviament i no vindrien a remolque d'aprovar una moció, perquè moltes coses, les mocions són importants i nosaltres ne portem moltes, però la resolució dels problemes és més important i potser plantejar una situació a qui té que fer al final el tràmit perquè l'ha de fer l'Ajuntament. Quan tu es troba que no li s'està resolent els problemes quan toca, que vinga a dir-ho i potser podem adelantar fent-los. Ho dic perquè si n'hi ha algú que té una problemàtica especial d'aquest tipus de teatre, ve molt bé que se dirigisca a qualsevol grup municipal, als que estem en l'equip de govern o al resto, però és important que se dirigisquen al final als representants municipals que tindrem que traslladar a l'organisme que corresponga al problema i no tindré que esperar-se a que se presenti la moció, que pareix dir, les mocions pareixen bé, però no sé quan hauran traslladat aquesta queixa, però ja portem 1 o 2 o 3 o 4 mesos que podíem haver adelantat algun tràmit. Jo m'agradaria, i per desgràcia n'hi ha poc de públic, però m'agradaria que la gent se dirigira a l'Ajuntament a aquestes qüestions, si al final som nosaltres que tenim que traslladar la solució o exigir la solució, que se dirigisquen quan se detecta el problema. No té res que veure ni amb nosaltres, però sí que m'agradaria que la gent tingués aquesta actitud. ¿De cuántos años de licitación? Casi 2 anys. ¿De casi 2 anys?
segons Yo el no tiempo. tengo ni idea, porque lo que estaba diciendo, pero hasta ara anava a cronometrar les citacions. Citacions per carrers cada per 2 anys. Per dates de naixement, cada 2 anys no s'hi sabe, sempre s'ajuda més o menys les mateixes. Sí, sí. Jo no tenia Les coneixement. primeres, a la primera vam votar, nosaltres a la primera. Ah, vale, a les de 45 anys. Vale, vale. Bueno, vale, pues passem a aprovar la moció. Vots a favor? Sí. Crec que és per unanimitat. Vale, moltes gràcies. Abans de passar a pregs i preguntes, tenim una proposta d'urgència que en principi té relació amb la Mancomunitat de les Valls. Ja fa un temps, des de la Mancomunitat de les Valls, s'havia fet una modificació dels estatuts per acollir-se a la legalitat que tenim que haver aprovat. Simplement ha sigut una qüestió de que no s'havia incluït en l'ordre del dia per un oblit. Entonces, és refrendar la modificació que ja aprova la Mancomunitat, que és ajustar-la a les modificacions legals que s'han exigit últimament. És a dir, que tenim que aprovar aquestes modificacions que s'han estudiat ja en els plens de la Mancomunitat i, primer que res, aprovar i incluir-la per urgència perquè tenim que comunicar a la Mancomunitat que s'ha aprovat, tenim que aprovar i incluir-la per urgència i després passem al debat, si voleu. Estem conformes en incluir-la per urgència? Sí. Tots correctes? Vale. I el més, el que estem dient, n'hi ha una obligació d'adequar el que són els estatuts de la Mancomunitat a la nova legalitat. En principi són adequacions sobretot a modificacions legals que són obligatoris i llevat que podem mirar-ho en detall, però no crec que tinga més rellevància el fet de tindre-la que comprovar-la. Si voleu podem llegir la modificació en si, però és una adequació legal. Passem a votar-la, voleu que parlem d'ella en concret? No, home. Jo que estava... Són coses legals. Jo és que és adequar les competències. Sí, és una qüestió legal, m'entens? Aquestes coses moltes vegades no te permeten un marge d'actuació, sinó simplement tens que adequar una norma a una llei posterior. Pues ja està. Estem conformes? Tots a favor? Sí. Vale, per unanimitat. Vale, i ja el següent punt és el de pregs i preguntes. Si hi ha alguna pregunta? Respecte a la rotonda de l'entrada de Quart, preguntar com quedarà, perquè encara estan acabant de fer algunes obres, com quedarà el pas de peatons que n'hi ha que donen pel camí de Quart cap a les piscines, perquè en l'actualitat creuen quasi pel mig de la rotonda. En este moment, desde que se va a aprobar la sol·licitud de la incorporació de Benifairó al Pla de Camins Rurals i de Carrers, està previst que aquesta rotonda s'asfalte i desaparegui aquest pas de peatons. Tal i conforme quedarà, la rotonda quedarà excluïda del pas de peatons. El sentit de circulació dels peatons serà circular. N'hi ha que anul·lar aquest pas de peatons. El que passa és que han considerat que des de fa quasi 3 mesos vingueren algun tècnic a veure l'asfaltar com anava, no hem anul·lat el pas de peatons esperant que vingueren a asfaltar, però està vist que al final tenen que anul·lar el pas de peatons. La nova orientació del pas de peatons és el de la piscina que enllaça directament en la ronda i després des del muret que dona contra el barranc en la banda de baix al muret que dona dol, veureu que a la banda de dol n'hi ha una rampeta feta en la cera i ja enllaçarà, o sigui que serà en la part que està pegada al barranc, a pegar als dos murs del barranc, el de dalt i el de baix. I el pas de peatons que en aquest moment està elevat en el badent i s'ha de anul·lar. El que dic, ja fa 3 mesos que tenim que esperem que hagueren asfaltat i haguerem anul·lat simplement d'encobrir-ho i haguerem pintat de nou. Per una qüestió d'economia, esperem que ho asfalten, anul·lem un i pintem l'altre. Però ja tenim previst que n'hi haurà que pintar el nou pas de peatons en cas que després mos enxafen i mos l'asfalten per damunt. Però el recorregut és així. El que és la rotonda quedarà
excluïda del pas dels peatons. N'hi haurà 5 passos de peatons que uniran els carrers antes d'arribar a la rotonda. Respecte als ajustos pressupostaris que hauríem de fer per haver incomplit la regla de la despesa en l'exercici 2013, si m'equivoqué, corregiu, això quan s'ha de preparar, quan s'ha d'aprovar? Això, en principi, en cas que el resultat de l'any 2013 que afectava la regla de despesa estava fet una vegada tancat de l'exercici, la informació que es trasllada a la plataforma del Ministeri, la informació que introduïm no dona que s'estigui incomplint la regla de despesa. Per què? Perquè nosaltres, per fer el càlcul, hem utilitzat una informació que en aquest moment la plataforma no admitís introduir-la, si no m'equivoque. Sí, bueno, ahí es que lo que se fan unes previsions, s'ha dictat una guia per part del Ministeri. En aquesta guia el que diu és que tens que partir, per a l'elaboració del pla econòmic financer, tens que partir de les dades de previsions de compliment del pressupost que s'havien enviat en els informes trimestrals. Que aquestes previsions se fan sobre la situació actual en el moment en què se finalitza el trimestre. En aquest moment no n'hi havia les últimes modificacions del ple, de fet encara no estan en vigor i no s'havia introduït la informació d'aquestes modificacions. Entonces, la guia que ha publicat el Ministeri te diu que tu has de ficar la informació igual que es fica en aquests informes. No sé si per a creuar dades. Si tu fiques aquesta informació, com tu estàs dient que vas a complir el pressupost conforme s'havia aprovat, te dona un compliment de la regla de la despesa. Quan nosaltres ja sabem que actualment, si introduiríem les dades d'execució pressupostària actuals, possiblement estiguérem en un incompliment que tindríem que adoptar unes mesures. Entonces, jo he fet una consulta al Ministeri dient que no té sentit que nosaltres ara aprovem un pla dient que anem a complir en unes dades que actualment no són certes, no té sentit. M'han contestat en el mateix sentit que ficava la guia, que se té que treballar en les dades de les previsions dels informes trimestrals i jo he tornat a ficar l'accent en on nosaltres tenim el problema, la incoherència. Si som molt formalistes i al final estem agarrant unes dades que no són reals. I entonces jo estic a l'espera que des del mateix Ministeri m'informen sobre què tipus de dades s'ha d'introduir, les actuals, ja encara que no hagin entrat en vigor les modificacions pressupostàries, però ja són modificacions que ja han començat la seva tramitació, o les que s'havien enviat el 30 de juny. El problema és que la informació és que no té sentit. En base a la informació que donem nosaltres no estem incomplint la regla de despesa, en cas que sabem que per les modificacions que encara no han entrat en vigor sí que l'han incomplint. Entonces, n'hi ha que aprovar el projecte en base a uns dades, n'hi hauria el pla en base a la informació que tenim sí, però en base a la que hem traslladat en aquest moment no. Clar, tu tens un incompliment de 2013 i ara tens que veure si el complisses en 2014 o 2015. Si tu fiques les dades de compliment de 2014 a 30 de juny, com tu tens unes previsions a 30 de juny de compliment del pressupost al qual s'havia aprovat, tu complisses. Entonces, en teoria ja has rectificat el que havies incomplit en 2013. Però si tu ara introduïsses les dades d'execució pressupostària incloent totes les modificacions que s'havien aprovat per el ple en el mes de juliol, ahí tenim un incompliment. I entonces ahí sí que hauríem d'adoptar una sèrie de mesures que són les que estem preguntant. Anem a veure, vols que te donen les dades de juny? Jo te les dono. Però és que no... En quan jo aprove l'informe trimestral en el pròxim trimestre vaig a tornar a tindre un incompliment, perquè ja hauran entrat en vigor les modificacions. I això és el que s'està esperant, la resposta del Ministeri. Alguna pregunta més? L'Ajuntament té previst fer algun tipus d'acte igual que es va fer l'any passat per l'1 d'octubre? En principi, com has comentat antes, entre altres actes, se pensa que estarà a acabar la rotonda en l'obra que s'està construint-se ara, que és l'homenatge a Joan Garcés,
a con els germans Garcés. Una part és ixa, hi ha una altra part d'una actuació musical i una ofrena, no? Sí. En principi, això són els actes que estan previstos. Vos ho enviarem, vos convidarem. Vale. Jo, el segon divendres de festes, el dia dels Space Elephants, m'han comentat que si n'hagueren desperfectes... Dissabte. Això, dissabte, que si n'hagueren desperfectes en els banys o... Perquè m'han comentat, però tampoc m'han sabut dir què passa exactament. La nit de dissabte a diumenge, sigui l'actuació de DJ de Space Elephants, n'hi hagueren danys que en principi pareixia que eren més importants del que al final han sigut. Algú de manera premeditada va tancar el pas d'àvia i la gent baixia a les aixetes, no n'hi havia àvia i van arrencar unes manetes de les aixetes. A banda de que s'havien bloquejat algunes portes, les tancaren els forellats i pegaren portes i quedava la porta tancada. En principi pareixien molt més greus de lo que al final han sigut. Ha afectat el que dic. Unes aixetes havien arrencat els monomandos i en les portes havien forçat algun pany. I no n'hi havia vigilant, aquest dia? En aquest moment n'hi havia un vigilant, però era, per lo que ha informat ell, havia abandonat el pla de l'ERA perquè ja estava el concert acabat. En principi... Ja, però mentre n'hi has fent, supose o crec que el millor és quedar-se en el puesto, no sé què passa. Això n'hi ha un estudi, si se fa un procediment sancionador o no se fa, dir que és una qüestió que està decidint-se. N'hi ha una persona encarregada i s'ha fet una investigació a veure per què i dic que en aquest moment no s'ha determinat encara si ell té responsabilitat o no, però hi ha molta gent. Des de les 11 de la nit, hora i mitja antes de començar, ja n'hi havia allí gent fent el botelló. Però sé que n'hi havia també, per lo que m'han dit, molta policia fora també, o n'hi havia prou cotxes de policia controlant. Jo crec que no, Això m'han dit. El primer dissabte sí que s'han equivocat i era el dia el primer dissabte teníem ajuda de protecció civil, tenim un servei d'ambulància, a banda s'havia coordinat el servei de policia local, el servei de la Guàrdia Civil. El segon dissabte no pogueren comptar en la col·laboració de protecció civil i no se va, en principi, per el tipus d'esdeveniment no se va fer un seguiment especial perquè tampoc s'esperava una participació tan massiva com sigui al final i en el rango d'edats en què s'havia produït, perquè al final... Sols hi ha un vigilant de part de l'Ajuntament? Sí, normalment fiquem un vigilant per controlar el que és la zona. No, sí, però jo, per exemple, que sé que Space Elephants trau molta gent, jo crec que haurà sigut un dia per posar prou vigilants, no sols en els banys, sinó... Jo estava i crec recordar haver vist, no sé si era aquest dissabte o l'altre, no estic segur, però 3 patrulles de la Guàrdia Civil. Sí, les patrulles, el que fa que les patrulles són... Però vigilants de dins de controlar els aieros, controlar els banys en unes soles, doncs potser no dona abast, que sí que té que estar en els banys, però n'hi ha més coses. Està el parc que xicoté, jo què sé, posar en diferents llocs, perquè sé que els Space Elephants tenien 2 seguretats, però claro, estaven destinats a ells. L'any que ve si li programa alguna cosa d'ells tenen en compte a l'escola que no han tingut este any. No, el primer dissabte sé que sí que se tingueren en compte. Que si són jovenets és que estan... En aquest cas, el primer dissabte, el concert del teatre, divendres, va ser quan se menjar tot el boom de que s'anaven a separar i que no sé què, i va ser quan vèrem que anava vindre molta gent. Si no, doncs, haver sigut un concert més, com havia sigut quan vingueu Grimbàs, o la Xoqueta Rock, o el Benito. El segon dissabte, jo no sé què són els Space Elephants tampoc, a veure, és que jo, per exemple, sé que quan han vengut, no, sí, han vengut a Canet, sé que han hagut 1000 i pico persones en entrar-hi a comprar i més gent fora, per això t'ho dic que
i estaven coordinats en policia i en tot. És a dir, jo que si els festes de l'any que ve decidíem fer alguna cosa així, doncs n'hi haurà que organitzar d'una manera. De totes maneres, els serveis de policia en un actes com aquests són necessaris, de policia i vigilància, i moltes vegades tenen un efecte rebot. Tant el primer dissabte com el segon n'hi havia una participació multitudinària, però que exigís molta mà esquerra, que no sigui sentit polític, molta mà esquerra en el sentit de que la presència de la policia moltes vegades incita a l'actuació de manera violenta per part de gent. Això tenim, jo he estat en contacte amb els organitzadors d'aquest tipus d'actes i te diuen que la policia no vinga, que se quede a distància. Entonces, moltes vegades el voler preveure les conseqüències provoca conseqüències per la reacció de la gent, la reacció de la beguda, que és el principal problema està ahí, més que en la gent en l'efecte de la beguda. Ja vos he dit que des de les 11 n'hi havia gent fent botelló i faltaven 2 hores, hora i mitja pel ball. Això és el verdader problema, que potser n'hi ha que veure realment quin tipus d'activitats se munten o com se munten i almenys les conseqüències, però n'hi ha que anar molt de cuidado en les actuacions que se prenen, perquè n'hi ha vegades que busques una cosa i traus la contrària. És molt difícil, ja t'he dit. Si n'hi ha algú vigilant, n'hi ha gent que reacciona trencant més. És a dir, que s'ha intentat mantenir, durant aquests anys darrere hem tingut un servei de seguretat limitat, no havien tingut conseqüències. Ja t'he dit que les conseqüències pareixia que eren més greus del que al final han sigut i no han sigut necessàries. Enguany, potser més servei ha redundat en més respecte o no, no ho sé. De tot és qüestió potser de més prevenció. I com diu Guisant, tampoc sabia que eren els espais elefants. Ho sé. A veure, sabien que eren DJs, que portaven gent, però no tanta gent. Una cosa més? Bueno, pues gràcies a tots, i si algú del públic ara té alguna pregunta, pues bona nit. Bona nit a tots.